Amb la Montserrat Roig ens vam conèixer, que ella en tenia 16 anys i jo 17, a l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, i després ja, després d'ella de la universitat, jo que vaig tornar d'Anglaterra, doncs vam començar a col·laborar juntes. Jo quan vaig tornar d'Anglaterra la vaig trucar, va ser la primera persona que vaig trucar, i llavors em va dir que estava començant a escriure, i jo li vaig dir, doncs mira, jo he començat a fer fotografia. Llavors va ser quan ens vam presentar amb un premi de Serra d'Or que donava per joves escriptors i va dir, doncs presentem-nos juntes. I vam quedar finalistes. Una mica, jo recordo també que en aquest reportatge ja es veia una mica les inquietuds inicials de la Montserrat, no? Es deia altres veus en altres àmbits i ja tractava de la gent que tenia al seu voltant. Per exemple, en aquest reportatge, ella el que feia és entrevistar a 3 personatges, 3 creadors joves de la nostra època i de la nostra edat, que no podien crear perquè el franquisme doncs, els hi prohibia tot. Un era l'Ovidi Montllor, que tancaven totes les actuacions que ell tenia, un altre el Benet i Jornet, que tenia totes les seves obres al calaix, i després el Josep Lluís Marfany, que va marxar a Anglaterra ja fastiguejat de no poder editar. Llavors, a partir d'aquí, vam començar a treballar juntes. En el Serra d'Or ens van oferir unes entrevistes mensuals sobre els personatges d'aquí. Llavors, la Montserrat en aquest moment acosta a tota la intel·lectualitat catalana, que era desconeguda per molta gent, que no sortia als mitjans, l'acosta a la gent. Llavors, les entrevistes del Serra d'Or són des de la Mercè Rodoreda, el Pla, el Calders, gent que venia de l'exili, després hi havia la resistència interior i després hi havia els joves que estaven lluitant per dir alguna cosa en aquell moment. Després ja vam començar a col·laborar a Destino, Triunfo, i llavors les fotografies, els retrats d'ella són una mica, moltes vegades, quan ella feia un llibre o hi havia alguna entrevista que li demanaven fotos, em deia fem una sessió, i llavors fèiem una sessió de fotos amb l'avantatge que, esclar, ens coneixíem molt i el retrat, quan coneixes amb una persona, és molt més fàcil. Per altra banda, els altres 2 temes que es contemplen aquí, en el Born, en aquesta exposició, hi ha el dels personatges, els 49 personatges, que van ser una mica el que era el Serra d'Or, el donar veu a la gent que no havia tingut veu fins a aquell moment, i que es diu 49 personatges perquè una vegada vam arribar als 49, Televisió Espanyola va dir que ja no hi havia més personatges a Catalunya que valgués la pena entrevistar, quan encara teníem l'Espriu, el Pla, quantitat de gent. Llavors eren entrevistes molt de tu a tu, molt completes, molt íntimes. La Montserrat per mi era una gran entrevistadora, que a més es posava la gent a la butxaca, vull dir, l'entrevistat se sentia còmode, que això és imprescindible per una bona entrevista, i normalment aconseguia atreure dels personatges coses que no havien dit mai. Volia molt ser una persona justa i una persona que s'acostés a l'altre dient la veritat, retratant el personatge però respectant-lo al mateix temps. Ella, a part de ser una excel·lent persona, de ser divertida, ens ho passàvem molt bé fent entrevistes, o sigui, érem molt professionals, però també ens agradava molt riure i disfrutar del que estàvem fent perquè ens agradava molt la feina que fèiem. I després hi ha una tercera part, que és els catalans als camps nazis. Jo vaig estar amb ella des de l'inici de la proposta d'investigació per part del Josep Benet, que al 72 li va demanar que fes
alguna cosa sobre els catalans als camps nazis. Llavors la Montserrat, que ja li començava a voltar després del llibre del Cale Reig, de l'Amat Piniella i d'altres coses, va dir que sí, un llibre que hagués pogut ser de 6 mesos i que va ser 3 anys, perquè esclar, va anar estirant del fil i cada vegada el fil era més llarg, cada vegada sortien més coses. Per mi és una mica l'exemple de quan un periodista agafa un tema d'investigació, arriba un moment que aquell tema ja forma part d'ella mateixa i que llavors no se'n pot desdir. Vull dir, la Montserrat va estar 3 anys, es va quedar sense diners, tenia molts problemes en aquell moment, el 77, estava fent 40.000 coses, però la persistència aquella d'acabar, per mi, una de les grans obres d'investigació que va fer, que és sobre els catalans als camps nazis. L'any 72, quan la Montserrat començava a investigar, un dia em va trucar per telèfon i em va dir: mira, tinc un paquetet que m'han donat que sembla que hi ha negatius dels camps de concentració. Sembla que són del camp de Mauthausen, però no l'hem obert perquè no sabem si són rodets sense revelar, si són negatius, si són paper, i voldríem que tu et tanquessis al laboratori i miressis què hi ha en aquest paquet. Jo sempre que explico això me n'en recordo d'un paquet amb un paper gris com molt arrugat, uns celos negres tots gastats del temps, no? Llavors em vaig tancar en el laboratori i vaig obrir el paquet. I llavors vaig veure que hi havia portanegatius, bastants, n'hi devien haver-hi uns 25 o així, alguns estaven escrits en castellà, altres en rus, em sembla que n'hi havia algun també en alemany, i llavors vaig començar a mirar les fotografies, vaig començar a posar els negatius a l'ampliadora i em vaig trobar amb la realitat dels camps. Jo en el moment de veure les fotografies no sabia que eren del Francesc Boix. Vaig veure que hi havia 2 tipus de fotografies, unes fotografies que eren de les visites que feien els capos de la SS al banc, en el camp, i una altra que eren la vida en el camp. Jo recordo que em va impressionar molt perquè jo no sabia tampoc què em trobaria en aquells negatius i recordo que, clar, estava a les fosques en el laboratori, em posava música i tenia una cortina opaca perquè no entrés la llum, que deixava una escletxa i de tant en tant mirava per l'escletxa perquè m'ofegava. Vull dir, quan vaig veure tot el que significava estar en un camp de concentració, tots aquells homes i dones esquelètics, els morts, tot això, realment per mi va ser un cop molt fort i a mesura que vaig anar ampliant, doncs era una angoixa que inclús és curiós perquè és la primera vegada que s'exposen els contactes en aquesta exposició, perquè quan jo vaig acabar d'ampliar aquests negatius, llavors amb la Montserrat ho vam dipositar en l'Amical de Mauthausen. Però jo, quan feia les ampliacions per al llibre, vaig sentir la necessitat de fer contactes. Vaig pensar, a mi m'han arribat aquest paquet que no l'ha obert ningú i que els negatius estan per l'ordre que els van posar la gent dels camps. I llavors vaig pensar de fer unes còpies de contacte per tenir tota la relació i la seqüència d'aquestes fotos. Llavors les vaig posar en un sobre i no sé per què, en l'arxiu fotogràfic, que evidentment tinc moltes fotos, les vaig posar sota de tot i les vaig amagar, com si volgués oblidar-me de l'angoixa. I quan vam projectar l'exposició, el Manel Guerrero i el Francesc Abat em van explicar que volien fer l'apartat aquest dels catalans als camps, la instal·lació que hi ha a l'exposició, i llavors vaig dir, tinc una cosa
que la busco i segur que la trobo, que és des de l'any 72, que no l'he tornat a mirar mai. I llavors va ser quan ens vam mirar els contactes i van decidir exposar una part d'aquests contactes en l'exposició.